Unes aigües que neixen i s'endinsen a sota terra per recórrer llargues distàncies. Tornen de l'infern fluint en silenci fins que surten a la llum. Aquest riu subterrani se'l coneix com l'Eteo. A les seves aigües són obligats a veure els morts per perdre la memòria de tot el que han vist o viscut a la regió dels vius. Començaran la vida següent buits, totalment de nou. Et deixo alguna cosa fora per avui? Que no quedes a dinar? No, que començo a les 3, ja t'ho he dit. Que necessites alguna cosa? No. Mama, encara dorms? No, ja fa estona que estic desperta. Doncs va, mandrosa. Jo d'ella no vull, eh? Sí que em vols, sí. I pren-te les pastilles. És que no sé com tornar a casa.
Aquesta nit em quedaré dormint, sembla bé? Sí, però el meu llit no, eh? Què fas? Vaig a comprar, que falten coses. Torno de seguida. Què voldràs per dinar? Deu l'hora més tard. Plovia, estàvem en el bosc i mira, amb el cotxe allà també mullat, tots esparracats. I llavors vam trobar el gos i, esclar, què fèiem? Bé, tremolar. I jo no sabia perquè llavors, a més, el bolígraf no sortia i tot verd que verd. Vam decidir anar a casa i sí, esclar, a casa, doncs, escolta'm, tot sonava fort, ell no parava de cridar, l'altre que volia, i jo al final no sabia què fer perquè... Hola, bon dia. Sóc la Maria Fortuny. Vaig trucar fa uns dies per la residència de la meva mare. Eh? Ah, sí, m'espero. Sí? Doncs sí, la veritat és que sí. Gràcies. Passaré avui mateix, doncs. Mamà, me'n vaig. Consol. Consol, tinc moltes ganes de veure't.
teva. Esteve, t'he estat buscant. Volia anar a casa, però sense tu. Aquesta tarda m'agradaria anar a veure la Consol. Recordes que ja ho havíem parlat? I a Calella? Quan hi tornarem a anar? Escolta, tant de temps! Tenia tantes coses per explicar-te. Estàs molt maca. Sí, està aquí, està bé. No, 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 cap problema, cap problema. No, no és cap molèstia, de veritat. No, no, no. Es quedarà aquí menjant nosaltres, si vols. Ahà. No, ens l'hem trobat pel carrer. Ahà. No, estem aquí amb la dona i els fills. Cap problema, cap problema. Que no estigues tranquil·la, que no passa res, de veritat. Molt bé, d'acord, doncs vine quan vulguis. Sí, no, però està bé, tranquil·la. D'acord. Segui, Carme. Acabo de parlar amb la seva filla. De seguida la vindrà a buscar. Però que en tinc cap, jo, de filla. Vol dinar amb nosaltres. I tu qui ets? Au, Carme, tranquil·la, que no passa res. Vinga. No. Carme. No, Carme, no toqueu. No, no, que jo no us conec. Carme, no, que em vol a fer mal. Tranquil·litzis, Carme. Auxili, auxili, que em vol a fer mal. Carme. Aquesta ets tu, Sant Martí Vell, estiu del 54.